turn the music up, I got my records on. I shut the world outside until the lights come on. Maybe the streets are... Hola, sóc l'Alfonso Volpini, director del Campus Ciclista Xavi Tondo. És per mi un plaer donar-vos la benvinguda a Valls, seu d'aquest esdeveniment i del nostre club. Us convido a que gaudiu del nostre campus i de les seves instal·lacions. El campus està preparat perquè en una convivència de 3 dies entre cadets i juvenils, tant masculins com fèmines, compagineu classes teòriques amb classes pràctiques i sortides en bicicleta, a més de conviure també amb professionals en actiu del ciclisme. I només em queda dir que us espero aquí del 5 al 8 de desembre i que desitjaria no tornar a acabar a la piscina.